El nou repte. Parla fan vallecentista. Si ets un fidel aficionat del València i no vols perdre't aquesta informació que acaba de sortir, subscriu-te al canal ara mateix, perquè segueixo totes les novetats i t'informaré de primera mà. Edinson Cavani va acabar la seva aventura mundialista abans del que hauria volgut. L'uruguaià inicia a partir d'ara un període de descans i desconnexió per oblidar el més aviat possible el seu amarg adeu a Qatar a la fase de grups. El davanter valencià tindrà diversos dies de descans abans d'iniciar l'entrenament a Paterna, però encara no s'ha pactat el nombre exacte amb Gennaro Gattuso. El que és evident és que no estarà disponible per al proper amistós de pretemporada contra el Clermont el 9 de desembre. El marcatge de Mestalla contra Nottingham Forest el dia 16 és més realista. L'estat del turmell és un dels majors punts d'interès del moment en clau valenciana. Cavani va estar absent dels últims partits de Lliga abans del descans precisament per algunes molèsties en aquesta zona. Diego Alonso no va empènyer massa als 7 minuts valencià, de fet només va ser titular d'un dels 3 partits, tot i que va participar en tots. En qualsevol cas, Cavani no va mostrar indicis de seguir patint dolor al turmell. La condició física i esportiva del futbolista uruguaià és, sens dubte, una de les claus perquè l'equip acabi la temporada de la manera més victoriosa possible. Des que va debutar el 17 de setembre davant el Celta de Vigo, tot i haver-li costat fer gols, ha demostrat que és el futbolista més diferenciador en el pla ofensiu que té el tècnic italià a la seva plantilla. No va parar. Ampliant-los. En 7 partits jugats, va acumular una assistència i 4 gols, tots en els últims 5 partits. De fet, la parada forçada que va haver de fer a causa del turmell va arribar en el pitjor moment possible. L'objectiu d'aquestes setmanes prèvies a la represa de les competicions de clubs és clar, oblidar el contratemps del Mundial, deixar enrere qualsevol problema físic i connectar al 100% amb l'objectiu del València d'aquesta temporada.